Com fer un canvi de bossa d'una ostomia? Si vols saber com canviar-te la bossa de l'ostomia, en aquest vídeo t'ho expliquem pas a pas. Primer de tot, prepara el material que necessitaràs. Un dispositiu d'ostomia, tisores, un medidor d'estomes i paper higiènic. També t'ajudarà a tenir esprai per retirar adhesius i esprai protector de pell. Recorda que aquests últims no estan actualment coberts per la Seguretat Social. Abans del canvi de bossa, renta't les mans amb aigua i sabó. O utilitza gel hidroalcohòlic. Deixa la zona de la panxa lliure. Pots ajudar-te d'unes pinces per aguantar la samarreta. Pot resultar-te útil fer el canvi de bossa davant d'un mirall. Retira la bossa. Si la bossa és de dues peces i el disc adhesiu va separat de la bossa, pressiona la pestanya de seguretat que uneix la bossa amb el disc i retira la bossa. Neteja l'ostomia amb paper de vàter. Col·loca la bossa usada dins d'una bossa de plàstic i tanca-la abans de llançar-la a la paperera. Retira el disc de dalt a baix per evitar que surti el contingut, estirant suaument tot acompanyant la pell. Pots utilitzar esprai antiadhesiu per ajudar a treure el disc. Aprofita per observar el disc. L'estat d'aquest ens pot ajudar a detectar una fuga o l'excés d'humitat. Posa líquid antiadhesiu a una gassa i frega bé per treure les restes d'adhesiu. Mesura el contorn de l'ostomia. Els primers dies després de la cirurgia sol estar molt inflamada. Després d'aproximadament un mes i mig, el diàmetre es redueix fins a assolir la mida definitiva. La mida correcta serà aquella que deixi menys pell a la vista. Retalla el disc seguint el diàmetre mesurat anteriorment. Aprofita per valorar l'estat de la pell del voltant de l'estoma. Si està envermellida o presenta alguna ferida, consulta la teva infermera estomaterapeuta sobre quin producte és el més adequat. Si uses macromina, deixa-la secar abans de posar el disc. Frega el disc amb les mans. L'escalfor fa que aquest s'enganxi més fàcilment a la pell. Col·loca el disc començant per a baix i procura que no quedin plecs a la pell. Col·loca les mans sobre el disc al voltant uns minuts per assegurar-te que s'enganxa correctament. Si el disc és independent, no és necessari canviar-lo cada vegada que es canviï la bossa. Es pot mantenir un màxim de 3 dies i s'ha de canviar sempre que es desenganxi. Col·loca la bossa al disc de baix cap a dalt i acciona la pestanya de seguretat per fixar-la. Tanca bé la part inferior de la bossa perquè no surti el seu contingut. Finalment, tingues presents els següents consells. Aprofita el canvi de disc per a dutxar-te amb la pell lliure. Canvia la bossa abans de realitzar activitat física. I abans de dormir, malgrat que hi hagi poca quantitat. Quan surtis de casa, porta un neceser amb tot el material per a realitzar un canvi de bossa en cas que sigui necessari. Per a més informació, visita infermeravirtual.com.